Hola, bueno, doncs molt, tampoc no m'ho he preparat. Vaja. Perquè hem dit, avui parlarem de cine. Jo, quan parlo de cine, normalment és que no m'ho he preparat massa, però bueno, que ho sapigueu per un altre dia. Bueno, en fi, acaba el 2008, comença el 2009, i en aquest any, doncs, com sempre, hi ha un munt d'estrenes prometedores que tots esperem. Dins d'aquestes estrenes prometedores que tots esperem, hi ha un grup més reduït, que serien les estrenes prometedores que jo espero. I és d'aquestes les que avui parlarem una mica, perquè estigueu una mica informats sobre les que potser no hauríeu d'anar a veure. O sigui, no, en realitat són una mica allò les estrenes, diguéssim, allò, bombo i platillo, és allò, bastant mass media, no parlarem de les estrenes superindependents, i, bueno, anem a veure una mica de què va el tema. Ja em fas por. Sí, jo també em faig por. Comencem. Ja dins d'un meset, justet, s'estrena la darrera pel·lícula del David Fincher, que es diu El curioso caso de Benjamin Button, que és una història molt curiosa sobre un noi que neix vell i, a mesura que passa el temps, se va fent jove. Sí, és el Brad Pitt. He pensat que a tot el gènere femení li agradaria saber d'aquesta estrena i que sapigueu que la pel·lícula ha estat estrenada als Estats Units i que ha triomfat molt, i que ja us la recomano des d'aquí mateix. Igual que us recomano també a les fèmines que esteu enamorades del senyor Brad Pitt, ja això cap a l'estiu tindrem el darrer film del senyor Quentin Tarantino, que es diu Inglourious Basterds, que parla de la Segona Guerra Mundial i de, concretament, un batalló de soldats americans jueus que es dediquen a anar assassinant nazis per a causar terror i espant i fer una mica allò de guerra, propaganda, guerra i tal. Bueno, la història no es coneix molt bé encara, com diem a l'estiu segurament, i com sempre les pel·lícules del senyor Quentin Tarantino donaran que parlar com a molt poc. Aquí tenim el Brad Pitt amb la seva més bella imatge fins a dia d'avui, podríem dir amb aquesta cara de vengo del pueblo, chacho! Bueno, en fi, que ja veurem, suposo que no es quedarà aquí la cosa. Molt bé. Continuem, perquè una pel·lícula curiosa, aquesta que ens ocupa ara, és la 6a entrega de Harry Potter, que me sembla que es diu El Príncipe Mestizo, o alguna cosa així, ja no me'n recordo, que aquesta pel·lícula, curiosament, ja fa temps que està acabada. De fet, s'havia d'estrenar al novembre, o fins i tot abans. Si recordeu, les pel·lícules de Harry Potter sempre venen cap a l'època de Nadal, però aquest any els de la Warner han dit, escolta, ja hem estrenat la del Batman i han fet molts calés i ho deixem estar de moment. I se l'han guardat, doncs s'espera que pel juliol d'aquest any. I bueno, segueix la saga del Harry Potter, del Niño Mago, que ja de niño no en té gaire. Hi ha poco niño ja, Potser quan arribin a fer la 8ena ja l'home serà un abuelete, però sembla que la cosa cada vegada es torna més obscura, allò que es diu, està volviéndose oscura, i bueno, pot estar bé. A mi de veritat és una saga que m'agrada, sobretot a partir de la tercera, i a veure què ens aporta. Una altra que no us podeu perdre és la 4a entrega de Terminator. Terminator és un fenomen estrany perquè sempre que la fan com a TV3, no? Que sempre que surt a TV3 doncs diuen Terminator i el protagonista es diu John Connor. O sigui, és curiós, i tenim aquí aquesta entrega amb el Christian Bale, el protagonista també de Batman. Els Schwarzenegger? No, els Schwarzenegger està clar que ja ara està ocupat. Sí, era el senyor Terminator. Però aquí seguim la història del John Connor, que és el... Sí, no sé si heu vist la tercera. Bueno, al final, tant 3 pel·lícules per intentar evitar que passés el que passa. O sigui, i tornem a començar ara, en aquesta ocasió, doncs seguirà una mica la revolució dels humans contra les màquines que ja s'han apoderat del món. Seguirem el John Connor i tota la història. I, com deia, amb el... ja se m'ha anat el nom del cap, el Christian Bale, que també és el protagonista de Batman, una pel·lícula que suposo que estarà molt bé. Hòsties arraudales, que es diu. Continuem... Igual que aquí et demanàvem unes arraudales, doncs aquí... Continuem, i aquí també, més hòsties. Continuem la saga dels X-Men. Aquesta ocasió és allò que es diu un spin-off, que és quan un dels personatges de la saga li fas la seva pròpia pel·lícula. En aquesta ocasió és Wolverine, el Lobezno, i és una pel·lícula on s'explica els seus orígens i tal. I bueno, continua també una mica la història amb els mutants, sortiran mutants nous, com el Gambito, que és molt famós, que és aquest xic que està sortint ara de les cartes, si veieu els dibuixos o seguiu els còmics, és un mutant molt conegut, i bueno, també promet molt. Anem a continuar, és superllarg avui això, però va, estic anant ràpid. Jo no estic entenent res, imagina't com anem. Sí, després us ho podeu passar a la segona passada a càmera lenta i potser us entereu d'alguna cosa. En fi, una altra saga que torna a començar, com si no haguessin tingut prou, és Star Trek. Com si no teníem prou amb la sèrie, les 25 pel·lícules, doncs ara el J.J. Abrams, que és el que es va inventar lo de Perdidos, entre altres pel·lícules, aquesta de Cloverfield i companyia, ens diu, anem a tornar a agafar i començar des de zero amb Star Trek.
Això ha agafat tots els protagonistes, els ha creat de nou, diguéssim, són els mateixos, però joves, i diguéssim és companyia. Sí, mira, veus, aquest és el nou Ibarretxe. És un dels dolents d'Heroes. S'assembla menys aquest. Aquí, a l'anterior. L'Ibarretxe autèntic. Bueno, fa un cameo també l'Ibarretxe original, el Leonard Nimoy, i bueno, també pinta molt bé aquesta pel·lícula. Aquest director, la veritat és que últimament tot el que fa triomfa bastant, i també és una de les pel·lícules a tenir en compte per aquest any. I bueno, moltes altres, ja hem dit algunes, i per destacar altres doncs, també tindrem Transformers 2, no sé si heu vist la primera. Jo no he vist, de totes les que has dit tu no n'he vist cap. Cap ni una? Cap ni una. Bueno, molt bé, no sé què dir-te. Sí, Harry Potter. Bueno, doncs tindrem segona part de Transformers, tindrem Avatar, que és una pel·lícula que diuen que revolucionarà el cinema, del James Cameron, del director de Titanic. També tindrem una nova entrega de Sherlock Holmes, bueno, una nova entrega no, una pel·lícula del Sherlock Holmes de la mà del Guy Ritchie, que és el director d'aquesta que podeu veure als cinemes, que es diu Rock and Roll, i, bueno, entre altres moltes coses, i veiem aquí ara, a sota de la meva simpàtica veu, el tràiler de Watchmen, que per mi és la que espero amb més ganes i que potser tindrem algun problema per veure, perquè s'han barallat els judicis la Warner i la Fox, que són la Warner la que la va fer, i es veu que la Fox té els drets de distribució i estan allí barallant-se a veure qui s'emporta part del pastís. En principi és pel març, però tot això andarà, ja veurem si encara no la podrem anar a veure. I bueno, amb això és tot, M'he quedat sec de parlar. Quin any t'espera de cine, Sí, jo... No pararàs. No pararé. Un gasto que, bueno... Ja està. Home, és que necessitava callar ja. No, doncs està bé. Doncs bueno, si necessitaves callar, el que podem fer ara és callar tots ja i seguir amb la programació normal i tornar d'aquí un rato amb la redifusió. Programació normal, per cert, que m'han informat que no tenim a la Flora Saura perseguint-nos. Oh, quin drama! Amb lo maco que era saber que la Flora Saura anava darrere nostre. Doncs ja no va darrere nostre la Flora Saura. Però bé, tindreu altres programes superentretinguts. L'informatiu i darrere de l'agenda i tots aquells anuncis i tot allò que fan, tornem a anar nosaltres. És tremendo això de la tele. Apa, fins la setmana que ve. Adéu. Un pequeño, 40 euros, ¿no? Pero estoy muy contenta porque, mira, juego cada año al niño, cuando mi hijo se llama también Manuel, y me ha tocado eso, un premio pequeñito.